Els joves de Nou Barris, entre els 12 i els 35 anys, ja tenen un punt d'informació per fer tota mena de consultes. Amb aquest punt, l'Ajuntament desplega tot un circuit de serveis en xarxa per als joves, que arriba a tots els districtes de la ciutat. Tenim 11 punts d'informació, però ens faltava el de Nou Barris, que a més val la pena posar també damunt de la taula que disposarà d'una antena, com a punt d'informació que estarà ubicada, en aquest cas, al barri de Ciutat Meridiana, aquí també al mateix districte de Nou Barris, i precisament per fer extensiu el conjunt de serveis que aquest nou recurs suposa. Una voluntat de treball en xarxa, que és com treballen i com treballaran tots aquests 11 punts d'informació juvenil, i amb aquesta voluntat de posar serveis a disposició dels adolescents i especialment dels joves. Els joves poden rebre en aquest punt assessorament en tots els àmbits, ja sigui temes d'ocupació i formació, com també de salut, turisme, habitatge o esport. El punt d'informació ofereix també un servei de coaching laboral, en coordinació amb Barcelona Activa. Diferències entre assessoria laboral i el coaching és que el coaching es fa a nivell de grup i té avantatges doncs, que també tot amb l'objectiu de trobar feina doncs, pots comparar o pots conèixer joves que estan en una situació semblant i veure doncs, com estan enfocant ells, compartir dificultats, experiències amb el company, etc. I això sempre amb una persona que va al darrere i que el fa el seguiment. El punt està ubicat a l'Espai Jove de les Basses, un equipament municipal que ofereix també recursos de cultura i oci per als joves. La idea del districte de Nou Barris ja va ser, i és, i continua sent, i ara encara amb més reforç amb el punt d'informació juvenil, un hub de recursos per joves. Tots els joves del districte saben que venen aquí amb la problemàtica que vinguin i tindran a la seva disposició tots els recursos que siguin necessaris, tant de formació, de seguiment social, d'ocupació, etc. A banda de l'atenció als joves, el punt és també un espai per consultar informació de manera autònoma, ja sigui al tauler d'anuncis o a internet.